Ho veus tot negre? T'atabala aquests dies tantes coses a fer? Estàs angoixat? Si soroll, si tasques, email, Classroom, llengua... Què podem fer? T'estàs tornant moco? El coronavirus, el Covid-19, t'atabala? Vols estar tranquil, feliç i serè? Et donem 3 consells. Primer, tingues unes rutines. Per exemple, marcar-te un horari de treball fixe. Mentre treballes, fer descansos d'uns 10 minuts. Ser disciplinat, tant per començar com per acabar. Descansar, no anar a dormir molt tard, ni llevar-se molt tard. Busca les teves pròpies rutines. Segon, fer-se un horari. Per exemple, jo m'he fet un horari setmanal en el qual dedico 45 minuts de treball i 10 de descans. 45 minuts de treball, 10 de descans. I així fins que arribo quasi bé a la 1 del matí. A la tarda no em marco un horari. I dins d'aquestes hores de treball en distribueixo les diferents assignatures. I fins i tot tinc en compte si en algun moment haig de fer una videoconferència. A la tarda, assignatures que demanen menys esforç intel·lectual i que són una mica més diferents. I m'apunto, això important, els dies que puc preguntar dubtes via videoconferència. Fes-te el teu propi horari. I tercer consell, les tasques diàries han de ser ordenades, distribuïdes de les més ràpides a les que demanen més temps. Primer de tot, engegar l'ordinador i mirar el correu, aviam si m'ha arribat alguna notícia del meu tutor o de la meva tutora. Segon, mirar el meu horari de treball, mirar les tasques, entrar al Classroom. Tercer, separar les tasques del dia entre les més fàcils i les més difícils. Organitzar-me les tasques, quina faig primer, quina faig al final, tenint en compte les fàcils, les difícils, tenint en compte l'horari. I aleshores ens posem a treballar. I quan tingui la feina del dia feta i entregada, ajudar a casa. Fer-me el llit, ajudar a escombrar, rentar els plats... Així doncs, recordem, rutines, tasques diàries i un horari de treball. D'aquesta manera estarem confinats però més tranquils i deixarem de veure tot negre i ho veurem més clar.